Jo penso que cada vegada dins del vi català, però també sobretot dins del vi espanyol, cada vegada anem més amb un tema de millor qualitat dins del tema del vi. S'està buscant millor qualitat. Un dels màxims exponents és el Priorat. Hi ha denominacions d'origen que fa una sèrie d'anys la gent no coneixia o coneixia molt poc, on hi havia vins que potser no eren de massa qualitat i que actualment hi ha vins de bona qualitat. Però aquí a Catalunya hi ha denominacions com Pla de Bages, que són denominacions que han estat relativament petites, on el vi que hi havia ha estat canviant moltíssim i on fins i tot hi ha gent que està recuperant alguna varietat com pot ser la Picapoll, varietats que abans eren molt poc conegudes. Jo penso que la qualitat del vi català cada dia està pujant més. Jo crec que el tema més de blanc sempre s'ha pogut una mica potenciar més, sobretot el tema del cava, som líders, no? Però, bueno, ens tenim de treure la son de les orelles perquè amb el cava ens està passant el xampany i amb els vins negres ja fa anys que no arribem a poder, diguéssim, passar, no? Vull dir, ara sembla que hi hagi més mentalitat a fer les bones garnatges, a fer bons tipus de vins aquí, de Tempranillo, per exemple, però que és aquí a l'Ull de Llebre, no? Coses d'aquest tipus que jo crec que aquest és el camí, no el camí d'imitar o fer, diguéssim, chardonnays o fer coses d'aquestes, perquè llavors, comparats amb Chablis, comparats amb tot això, ens quedem a darrere. Jo crec que és molt aquest estudi que ara normalment s'està fent de les varietats aquí.